Aquesta lluna plena ens connectarà amb l'amor i les nostres relacions. Per començar, vull que vagis a aquell lloc on t'agrada fer les teves meditacions. Tanca els ulls. Adopta una postura còmoda. Respira a poc. Respira profundament. Respira lentament. Amb cada inhalació profunda, aprofita per deixar anar el teu cos, per relaxar-te profundament i eliminar qualsevol tensió. Respira profundament i deixa anar. Sent com el teu cos i la teva ment es van connectant a la màxima relaxació. Respira a poc. Respira profundament. Respira lentament. Escolta la meva veu i gaudeix d'aquest moment, perquè tot tal com està ara i en aquest moment és perfecte. Obre el teu cor. Perquè aquesta connexió del teu cor amb la lluna plena en Piscis sigui harmoniosa, profunda. Segueix respirant i amb cada inhalació sent l'energia d'aquesta lluna. Ves deixant anar tot allò que et pesa i que t'incomoda. Ara vull que, disfrutant d'aquest instant, et visualitzis en un lloc tranquil i còmode i que a tu t'agradi. Visualitza't en aquest lloc i visualitza't dibuixant un cor. Visualitza't pintant el cor del color que tu vulguis. Sent aquest color, observa com aquest color és potent, poderós, brillant. Sent el color. I a poc ves imaginant com aquest color et cobreix, des del cap fins als peus. Sent tota aquesta energia. Sent aquest color cobrint el teu cos. És la llum, és l'energia del teu cor. Sent-lo i disfruta'l. Ara ha arribat el moment de visualitzar una persona.
porta-la a la teva ment, a aquella persona a qui vulguis entregar aquest cor. Permet que aquest ésser arribi. Observa'l. Dóna-li temps perquè arribi fins a tu. I quan ja tinguis aquesta persona davant teu, la seva imatge davant teu, entrega-li aquest cor ple de color. Observa com aquesta persona somriu alegrement, mentre tu li entregues aquest cor, el teu cor. És un moment màgic, dolç i ple d'amor. És un moment per compartir el teu cor. És un moment per compartir tota aquesta llum que tens dins teu. Agraeix a aquesta persona per rebre amb alegria allò que li acabes d'entregar. Gràcies. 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 Ara comença a visualitzar com aquesta llum, la llum del teu cor, també comença a cobrir a aquest ésser que has escollit. La teva llum li comença a cobrir tot el cos, des del cap fins als peus. Aquest és un moment molt especial perquè tots dos us esteu cobrint amb aquest bany de llum, d'amor, d'energia poderosa, amb l'energia de la lluna plena. Així que disfruta al màxim d'aquest instant. Ara respira profundament i disfruta d'aquesta llum d'energia. Ves tornant a poc, aquí i ara. Ves movent a poc el teu cos sense obrir els ulls. Ves sentint el teu cos. Torna fàcilment. Ja ets aquí, regala't un somriure i obre els ulls. Aquest és el poder d'allò més simple. No esperis que ningú faci la màgia per tu. Fes-la tu. Gràcies. Gràcies. Gràcies.